seguir algú, ara, tira la basura. Va, Winona, deixa't de paranoies i a punyar. Ara, tio, que és veritat. Nenes, que ho sentíeu? Que ho sentiu? Que és una seguir algú, ara. Tia, que sóc jo que porta el sabó, Ei, tu lliga? Porta, porta. Ja ho tens. Tio, aquestes estan netes, pillones de brutes. A ver qué trobo por aquí, pues. Hòstia puta! L'he matat!